un patrimonio arquitectónico muy rico. Si nos centramos en el núcleo de Alcalá, estamos muy orgullosos de nuestra iglesia y del campanario, es el poble del campanar. Y además tenemos el castillo que le da nombre al pueblo. Lo más emblemático es la iglesia y la torre, que se hacen visitas guiadas, 2 por la mañana y 2 por la tarde, y también la subida a la torre. Aquí a Alcalá de Xivert está la iglesia, que se pot veure la fatxada i la torre campanari des de lo que és la carretera. I més dins del parc de la Serra d'Irta també podem veure el castell de Xivert. Que está el ayuntamiento, la Casa de la Cultura, la Capilla de los Desamparados, que es donde se realiza la misa diaria, y la Plaza del Mercado, que es algo, pues la verdad que es bonito de visitar. Emblemático, aparte de todo esto, sería el castillo de Xivert, ¿vale? Que ahí también se hacen visitas guiadas los viernes por la mañana, y la verdad que es uno de los castillos, pues, más importantes de la provincia, y aparte la iglesia también es una de las más importantes de la provincia, junto a la torre, que es la más alta de la provincia. Pues es que antes no hi havia aigua així, m'entens? I entonces la que no tenia cisterna, jo tinc ahí cisterna, cisterna era l'aigua que cau d'allò, pas per la canal i se fia un pou, però no és pou, és una cisterna. I el que no tindria això, doncs anaven als pous i en un poval on hi havia vegades en un potet, arreplegaven i era per fer, per menjar. Alcalá de Xivert i Alcocebre tenen les festes quasi cada mes. Al gener, per exemple, està Sant Antoni. Las patronales son en agosto, son en conmemoración a la degollación de San Juan Bautista, el 29 de agosto, y después también hay muchas más, que son San Pedro de Verona en abril, 29 de abril, y después las de Santa Teresa, que son el 15 de octubre. Todo el mundo, porque la verdad que es un sitio muy bello de conocer, hay cosas muy interesantes, la cultura la estamos potenciando poco a poco, pero la verdad que vale mucho la pena, sobre todo por la iglesia, el castillo y la torre. La verdad que sí que vale la pena venir, y de paso, pues bueno, pueden comer aquí, estar por aquí por los restaurantes, hacer algunas compras y darse una vuelta y ver todo el pueblo. Quiero aprovechar para invitaros a que vengáis a Alcalá y disfrutéis de nuestras fiestas y aprovechéis también para ver, pues, todos los monumentos de los cuales nos sentimos muy orgullosos, como puede ser nuestra iglesia, nuestro campanario, para nosotros el más alto de la comunidad, y luego tenéis también una visita que es muy bonita, que es el castillo que da nombre a nuestro pueblo, y que la verdad las vistas son preciosas. Por lo tanto, de nuevo, invitaros, que estoy seguro que si vienen, otros años volverán a estar con nosotros.
Sainer Tabaletes L'Ochular hacia el poble porta 20 anys. Just aquest any han fet el 20è aniversari i va néixer en una sèrie de gent que volia recuperar una miqueta el so de la dolçaina i es van ajuntar i van començar a tocar, va vindre un mestre de fora, els va ensenyar i hasta avui, així han anat fent hasta avui. En aquest moment som 14, 10 dolçainers i 4 tabaletes. Participant molt activament en tot el que són festes, professors, passacarrers, estem participant moltíssim en el poble i és més, aquest any hem tingut una sèrie d'actes a banda de tots els que fem normalment. Som una gent que estem interessats en tocar aquests instruments que són els típics valencians i ens ajuntem simplement per tocar i per estar un rato i divertir-nos. El paper de les dones voldríem que en fos més, però entre els que en tenim ja està bé ja. El record més important que més m'agrada a mi ha sigut aquest any, ara fa poc, quan van fer el 20è aniversari, van fer el 14è plequi de la Federació Valenciana dels Sainer Tabaleters. Entonces, així al poble vam ajuntar a 25 colles de tota la comunitat valenciana. Van ser uns 300, de 300 a 350 dolçainers i tabaleters tocant en este mateix joc tots junts. Balla danses i entonces des de les danses ens van dir que feia falta gent per tocar dolçaina o tabal i ja que igual anàvem nosaltres a portar la xiqueta per ballar, doncs ens vam apuntar i així estem. La presència internacional ha sigut acompanyant al grup de danses. Ha estat, em sembla que són, perquè jo en aquest temps no estava, però em sembla que són 4 anys a Txèquia i últimament hem estat a Romania en un intercanvi a Estraja. Els jovens, aquest any tenim un xiquet que toca el tabal i a partir d'aquest any voldríem fer alguna més per veure si hi agarrem els xiquets. Jo penso que és molt important recuperar les tradicions perquè són el passat del poble i penso que sí, que és bastant important recuperar-les. Li dic a la gent que vaig a veure perquè és algo que sí, que és molt bonic i a més és que són les nostres tradicions. Hola, bon dia. Estem així al Cala de Xivert, a l'Associació d'Amers de Casa, i avui anem a preparar-vos un coc típic d'ací, que és el coc d'amela. Tenim 3 recetaris, un de la tomata, l'altre dels cítrics i l'altre de pastes típiques d'ací del poble. I ara anem a fer el recetari de la cuina gaspatxera. En ella és on hem introduït el coc este, que és un dels cocs més antics que se feien així al Cala. Entonces, ara farem el coc i vos explico els ingredients, que és molt fàcil. És llet, oli, ous, aigua, llevadura de panaderia, sucre, farina i per dins del coc, amela que hem picat en la càscara i tot, o sigui, en la pell, sucre i llima a ratllar. També ficarem un poquet d'oli, que és el que li dona després que se queda una pasta que pareix que siga com si fos tarró. Carmen, la meva companyera de l'associació, anirà preparant conforme se fa este coc. Espero que vos agrao i quan vulguéssiu tornar a vindre estem ací a la vostra disposició. Gràcies. Primer que res anem a començar a fer el coc i dissoldrem la llevadura en l'aigua. Quan ja està tota dissolta, ficarem la llet
Ara ha picat l'oli i ara els ous. Després el sucre perquè se vagi ponent. I després ja anirem incorporant la farina, però entonces la farina la que entro no hi ha una quantitat exacta, perquè hi ha vegades que se necessita un poquet més, hi ha vegades segons també la quantitat que ficos d'oli i de llet, perquè segons el got que ficos pot ser el got més xicotet, més gran, saps? Després de que hem mesclat ja tots els ingredients, la pasta té que guardar repòs durant 1 hora i mitja. I ara la deixarem en repòs i quan estarà bona començarem a preparar el coc. Després de passat ja el temps de pujar la pasta, ara l'estendrem en un paper de cuina, o sigui de forn, perquè així no s'apegui a la llanda. I formarem una circunferència. Ara escampem un poc d'oli perquè s'agarro després bé els ingredients. Una miqueta de farina. Ara la mela, com més quantitat ne poséssim, després més ample serà. Després la llima, després un poc de sucre, encara que a la mela ja n'havíem posat. Ara ja anem a tapar el coc, lo introduïm al forn i estarà sobre mitja hora, 3/4, segons el forn que el fiquéssim. Té que quedar ben doradet per damunt i per baix mirar que la part de baix estiga també feteta. Bueno, Carmen, ja està el coc fet. Què t'apaix? Mos ha quedat bé? Preciós. Bueno, doncs ara te tallarem un trosset per provar-lo i al mateix temps també els direm que si volen seguir el nostre programa, el nostre blog que tenim a blog Cuina Gaspatxera al Facebook, o també tenim una pàgina. Ahí estem ficant totes les entrades de tots els menjars típics d'ací i tot el que fem a la cuina que fem ací a l'Associació d'Ames de Casa. És blog Cuina Gaspatxera. També, si voleu algun recetari, el podeu demanar per telèfon o a la papeleria Argot a Castelló també tenen els nostres llibres. I ara, moltes gràcies per haver estat ací en nosaltres. Vos invitem a que tornéssiu a vindre. El nostre poble vos obrirà les portes perquè som una gent molt carinyosa i molt amable amb tota la gent que ens visite, i també provareu tota la nostra gastronomia. Gràcies per haver compartit este ratet amb nosaltres.